Aquest cap de setmana Barcelona s'entrega la disbauxa, torna al carnaval i el rei Carnestoltes promet gresca a tots els barris de la ciutat. El Born torna a ser el nucli de la festa, però el dissabte una trentena de rues populars ompliran de disfresses els carrers dels 10 districtes de la ciutat. Avui tot s'hi val! El diumenge és el torn de la taronjada. Hi haurà ball, una cercavila i la batalla campal amb una pluja de globus i confeti que recrea les taronges que es llançaven antigament. La mitja marató de Barcelona celebra 25 edicions i ho fa amb ganes d'aconseguir un nou rècord mundial i amb més inscrits que mai. La corredora keniana Florence Kiplagat torna a Barcelona acompanyada d'altres corredors internacionals d'un gran nivell. L'eDreams Mitja Marató de Barcelona és la cursa de mig fons més important de la ciutat, amb un recorregut molt pla que passa pel centre i el front marítim és el gran preludi de la marató. La ciutat inaugura la temporada de festivals amb dues propostes ben diverses que pleguen artistes reconeguts i nous talents a descobrir. Estrella Morente i Niño Josele estrenen aquest divendres el Guitar BSN al Palau de la Música Catalana. El festival celebra el 25è aniversari amb una programació que s'estén fins al juny i que inclou grans noms com Jorge Drexler o Joan Miquel Oliver. D'altra banda, el CCCB és l'escenari del Festival de Música Independent Emergència, amb grups com Miraflores i The Parrots. El TNC reflexiona sobre el teatre en l'art de la comèdia, protagonitzada i dirigida per Lluís Omar. A l'obra del 1964, Eduardo de Filippo planteja un debat encara vigent sobre les arts escèniques. El públic s'endinsa en una companyia de teatre en crisi que busca el suport d'un alt càrrec per sobreviure. La conjunció entre cultura i política topa en un espectacle que explora l'essència del teatre. Barcelona s'omple dels personatges més estrafolaris. No dubteu a sortir i gaudiu del cap de setmana.